Ulldecona és un municipi que ara mateix té 7.659 habitants, segons les últimes dades del padró. És un municipi que en els últims anys ha crescut molt, sobretot degut a l'arribada d'immigració. El poble ha crescut i, com no, ha canviat també de fisonomia. Ha canviat el nucli antic del municipi, però també a la rodalia, i és que s'ha eixamplat el municipi, s'han fet noves obres, nous edificis, noves infraestructures, també podem dir que han augmentat els serveis a la societat, també han anat millorant a poc els barris. I bé, de tot això en parlarem ara mateix amb els candidats a l'alcaldia de cara a les properes eleccions municipals. Parlarem de diferents punts, farem un balanç de l'opinió que tenen, del que s'ha fet, de com ha sigut la gestió del govern dels últims anys, i també parlarem de les propostes, del que proposen els candidats i cada partit de cara als propers anys. Primerament anem saludant, començarem per número de vots a les passades eleccions, perdó, les que es van fer l'any 2007. Així que primerament saludarem Núria Ventura, del Partit Socialista, benvinguda. Moltes gràcies. Que el 2007 va atraure 1.028 vots, el que es representa el 31% i 5 regidors. En segon lloc, saludem a Núria Balaguer, de Convergència i Unió, benvinguda també. Moltes gràcies. Pren el relleu de Lluc Raga, regidor o primer de la llista de Convergència. Fins ara va atraure l'any 2007 693 vots, un 21% de 3 regidors ara mateix. Saludem després al candidat d'Ulldecona, grup independent, Celestí Herbàs. Bona tarda. Bona tarda. El 2007 va atraure 543 vots, un 16%, té ara mateix 2 regidors. Seguim en Josep Rodrigo, estava al partit d'Esquerra Republicana, ara se presenta com a cap de llista de Més Ulldecona, així que de moment no hi ha percentatge de vots. El que sí que podem dir és que Esquerra Republicana en va traure 491, 15%, i tenia 2 regidors. Seguim en Isabel Salas, cap de llista del Partit Popular, va traure 372 vots, 11%, i una regidora, ella mateixa. I per últim tenim a Josep Republicana, després va passar a ser independent, ara es presenta en un nou partit, l'Assemblea Republicana Alternativa. Benvinguts los sis, us demanarem, com a la majoria de candidats els hem estat fent, en brevetat, respostes concises, i comencem després d'això. I de recordar, per cert, que la participació al maig 2007 va ser del 75%. Comencem amb la primera intervenció, aquí, a la meva dreta, amb l'actual alcaldessa i candidata del Partit Socialista, Núria Ventura, fent un balanç breu dels últims 4 anys, opinió de com ha avançat el poble. Bé, jo crec que fer un balanç breu és difícil, però ho intentarem. En tot cas, és evident que hi ha una crisi mundial sense precedents que ha afectat a l'economia del món sencer, i evidentment Ulldecona no és una excepció, ha patit les conseqüències de la crisi, però jo vinc explicant ja des de fa temps, i a més estic convençuda que la nostra acció de govern ha estat decisiva per a que les conseqüències, o per a pal·liar en part les conseqüències greus d'esta crisi a nivell del municipi. Jo m'atreviria inclús a posar una nota de 7 sobre 10 a l'acció de govern. Evidentment hi ha moltes coses que es poden millorar, evidentment hi ha moltes coses de les que han fet estos últims 4 anys que no han donat el resultat que esperàvem i per tant les hem hagut de modificar, però per exemple en el camp d'atenció a les persones som el poble que té millors serveis en activitats o en este cas en actuacions i projectes com l'espai de respir o l'atenció domiciliària o també el transport adaptat. Hem posat al dia Ulldecona i els barris prestant serveis bàsics encara que estaven per a desenvolupar a les Ventalles, als Valentins, a l'Emiliana, a Sant Joan del Pas o també al barri Castell, i hem iniciat també obres importants com la rehabilitació del Teatre Municipal al nostre poble, que és el centre de la vida cultural del poble, el nou pavelló, el nou CAP, les obres del castell, la xarxa de pluvial, els bucs d'assaig o altres importants actuacions en camins, o el desenvolupament de sòl industrial com Valldepins, junt també en una faena, en molt d'esforç cada dia per captar empreses
que hem aconseguit que vinguessin al nostre poble, que això és evidentment un fet positiu. A banda, hem treballat molt en el camp turístic, lligat sempre a la posada en valor del nostre patrimoni arquitectònic, del nostre patrimoni històric i del nostre patrimoni natural, com són les pintures rupestres o també les pròpies oliveres mil·lenàries, lligats en este cas també en la posada en valor dels productes agroalimentaris del nostre poble. I jo crec que tot això és el que verdaderament importa i el que ara s'ha de passar balanç i s'ha de fer balanç de la valoració d'esta feina. Evidentment, jo sí que és veritat que aquestes últimes setmanes s'ha parlat potser més del deute de l'Ajuntament, és a dir, hem parlat més de l'Ajuntament, de la casa, que no del poble. Jo crec que l'important ara és parlar del poble. Per tant, en això sí que hauria de lamentar l'actitud dels partits de la oposició en parlar una i una altra vegada del deute de l'Ajuntament i no anar més allà, no? Jo em pregunto per a què serveix un Ajuntament que tingui un munt de diners si el poble no el tenim en condicions. I per tant, jo crec que del que es tracta precisament és de tindre el poble en condicions. Evidentment tenim uns crèdits contrets en uns bancs i unes caixes perquè és l'opció que hem, en este cas, necessitat per a tirar endavant els nostres projectes, perquè sense diners no podem fer obres. I hem demanat els crèdits directament per a fer les obres. No hem augmentat els impostos i són crèdits que hem de tornar a llarg plaç, en 15 anys, des d'ara, en els propers 20 anys. I una altra cosa, dues coses més importants. Una, l'augment de patrimoni d'Ulldecona al llarg d'estos últims anys, en parcel·les industrials a Vall de Pins, en la compra de poblats ibèrics, i una altra també, per exemple, en que estos 4 milions i mig que actualment estan signats de crèdit en els bancs i les caixes han permès no només aquesta inversió, sinó que per part d'altres administracions s'hagin invertit quasi 30 milions d'euros gràcies a aquesta aportació. És a dir, són diners que han generat més inversió per part d'administracions com la Generalitat o com els diferents ministeris. Per tant, a grans trets, jo crec que és una feina que hem fet bé, en rigor, en seriositat, i jo crec que, com dia al principi, la nota és de 7 sobre 10, tenint en compte, com també he comentat, que hi ha moltes coses que es poden millorar i que hi ha moltes coses que no han anat al ritme que nosaltres voldríem que haguessin anat i que hi ha altres segurament que ara no repetiríem. Però jo crec que l'acció de govern ha sigut molt positiva i que ha ajudat, com dia al principi, a pal·liar els efectes d'esta dramàtica crisi que està vivint el món sencer al nostre poble. Molt bé. Esta és l'opinió per part del Partit Socialista, que recordem, o com la majoria saben, ha estat formant govern amb el grup d'Esquerra Republicana, que ara, en principi, a nivell municipal desapareix i surten nous grups. Això és l'opinió, diguéssim, de part del govern. Núria Balaguer, Convergència i Unió, l'oposició, suposo que s'han fet coses, però hi ha una visió crítica. També volem un balanç, així, en 3 minuts, en breu, concís, del que s'ha fet. Bé, jo, si em permets, primer voldria fer un agraïment a tot el consistori i un suggeriment per al consistori actual, si m'ho permets, i per als possibles consistoris que vinguen. És algo que crec que s'ha de dir. Primer que res, es voldria fer un agraïment a tots els companys, companyes del consistori, per la bona relació que hem tingut al llarg d'aquests 4 anys, tot i que en alguns moments, com és normal, doncs, bueno, no hem coincidit. Ara vaig al suggeriment, és que crec que s'ha de fer. Al mateix temps, també voldria fer un suggeriment en veu alta. Com els acabo de dir, ens hem comportat en la majoria dels casos com a persones adultes i responsables, i és d'agrair. Però nosaltres hem trobat a faltar la comunicació directa entre el govern i l'oposició. Ja tenim clar que qui té la potestat de fer i decidir és el govern, però nosaltres també formem part d'aquest consistori. Ens hem sentit una mica deixats de banda. No li agrada a ningú assabentar-se de les gestions i accions que es duen a terme des de l'Ajuntament per altres, pel carrer, per la premsa, etc. Si vostès es posessin per un moment a la nostra pell, suposo que ho podrien entendre. Quan parles amb els vilatans i et pregunten sobre diversos temes o sobre diversos projectes que es duen a terme des de l'Ajuntament, més d'un cop et quedes bocabadat i contestes: la veritat, no sé res. Ja ens ho explicaran més endavant. És una sensació bastant desagradable. Sovint acudeixes a actes i inauguracions i et sents com un estrany i et preguntes: què faig jo aquí? Això no vol dir que ens volem posar on no ens toca, això vol dir que hem de buscar solucions, que podríem endegar entre tots una nova iniciativa per esmenar dins de les possibilitats aquesta buidor, aquesta fredor. No seria preciós ser un grup cohesionat que vol treballar pel seu poble, tant de dins com de fora del govern? Penso que tots plegats ens aniria molt bé treballar pel nostre poble i barris amb més informació i més transparència.
Molt bé. I després del suggeriment, molt breu també, balanç general, una frase d'opinió. Sí, perquè considero que en el segon punt hi entrarem més en debat. Sí, sí. Pues, bueno, la situació, balanç general. Balanç general, la situació és la que hi ha, estem en una crisi global, la culpa no la tenim ni nosaltres, és a nivell mundial. Econòmicament parlant, la situació de Llocona, pues, clar, és complicada. Està clar que per fer obres un s'ha d'endeutar, i ho tenim clar, però ens hem d'endeutar dins de les nostres possibilitats, mai per damunt de les nostres possibilitats. I aquest pot ser sigut, podríem dir, un dels errors que potser no s'han contemplat des de l'Ajuntament o no s'han pogut contemplar, i pot ser sigut l'error que ens ha portat al deute reconegut que tenim. Com deia Núria, i és veritat, s'ha millorat molt en serveis socials, hem emprès moltes obres, doncs, bueno, el pavelló esportiu, el nou CAP, la murada de baix i la murada de dalt. Com sap tothom, doncs, bueno, en la murada de dalt, en la murada de baix vam trobar a l'obra uns errors, a la murada de dalt els haguéssim pogut esmenar, no els han esmenat, hem seguit igual. La polèmica per a nosaltres, per a l'oposició, per a l'equip de govern, doncs no, la plaça de l'Església i el carrer Major tancat. Tenim de la plaça de l'Església al carrer Major, doncs, tenim fins a la Mera, que és peatonal, i des de la plaça de l'Església fins al carrer, fins a l'Ajuntament, d'aparcaments. Llavors, clar, les dues bandes del poble, doncs, no estan d'acord, els que tenen els aparcaments davant no els volen, els d'aquí volem circular, vull dir, la cosa no és fàcil. Nosaltres voldríem obrir-ho, però primer s'hauria de solucionar el tema d'aparcaments i el tema de circulació. Què més? Pues bueno, que Ullacona i Barri es mereixen un poble millor, amb més serveis, més zones d'aparcament, més zones ajardinades, un poble més net, un poble més segur, amb una millor circulació, amb uns comerços dinàmics, de proximitat. Tenim que prioritzar que les compres es facin al poble, i des de l'Ajuntament n'hauríem de donar el primer exemple. Entrarem també a debatre això, després en punts febles i punts forts, donem diguéssim el balanç, com ha aclarit, i passem al grup de Ullacona, grup independent, Celesti Herbàs. Jo en primer lloc el que voldria fer una puntualització, perquè encara que s'ha nombrat aquí que hi ha molts de grups independents, o sigui, hem de dir que nosaltres, ja és la cinquena legislatura que ens presentem, i com a independents, els únics que som de la Federació Independents de Catalunya, independents som nosaltres. Una altra cosa és qui vulgui dir ara que és independent i abans estava un altre partit, surto al pas d'alguns, antes ho discutíem i el Rodrigo no està d'acord, però jo crec que aquí el que passa és que, per exemple, els que estaven a Esquerra Republicana ara es presenten en més Ullacona, acord municipal, que per fer un símil una mica i que ningú s'enfade, és com si vas a Mercadona i compres Hacendado. Hacendado al final és Mercadona. Per tant, no sigui, perdoneu, però és així, la marca és així, els vots de Més Ullacona aniran a nivell de Consell i Diputació a Esquerra Republicana, i del company Josep Lluís, no ho sé. Una vegada dit això, bueno, entrem al balanç. Entrem al balanç, però bueno, simplement és per dir que aquí independents, ara som tots independents, però els que fa temps que estem som nosaltres. Nosaltres el balanç que faríem de la legislatura, pues, ja s'ha parlat, és que hi ha un fort endeutament, i clar, ja ho sabem que per a fer obres un s'ha d'empenyar, però hi ha un dit que es diu aquí a Ullacona que diu: a casa empenyada no entra mai l'anyada. Què vol dir això? Que bueno, claro, s'han fet un endeutament molt fort, i claro, això condicionarà tota l'acció de govern del pròxim consistori i part de l'altre que hi hagi, perquè durant 5 anys pràcticament, tal com estem en els deutes, pràcticament no es farà res. Per què això? Pues perquè resulta que estem a tope, estem empenyats fins als ulls, i difícilment aquests anys que ve se podran fer. Les obres que estan programades, nosaltres som partidaris, per això les vam aprovar, i segur que alguna la millor no es podrà fer. Per què no es podrà fer? Perquè no hi ha forma de finançar-ho. I no hi ha forma de finançar-ho perquè ja s'han fet dos plans financers que no han valgut per res, inclús el que està en vigor ara que estava, dia que del 2011 al 2013 no es podien fer crèdits, i ja resulta que es podrem fer un crèdit per enjugar el dèficit del 2010 i el 2009, que és 1.600.000. Què vol dir això? De que ara s'entendrà que fer un altre pla financer, i si ara ja estava malament, suposo que durant 4 o 5 anys, difícilment, si no ens toca la loteria o els ingressos ens superen, moltes coses difícilment se faran, perquè pensem una cosa. En el pressupost que tenim aproximadament de 6 milions, 6 milions i pico, o sigui, l'any que ve, aproximadament, per l'endeutament, en el dèficit i tal com està l'Ajuntament, haurem d'aportar 1 milió d'euros. 1 milió d'euros, i el 40% del pressupost
en personal, això són 2 milions i pico. Pràcticament el 50% del pressupost de 6 milions estarà hipotecat. Que em digui a mi la gent què és el que es podrà fer. Però bueno, nosaltres el que volem és valorar, és veritat que s'han fet obres i algunes que estan bé, les altres no estan tan bé, per nosaltres, mos poden dir que les han votat, però clar, nosaltres veiem unes obres i després veiem com se gestionen i després pues, mos donem compte que aquella obra pues, n'hi ha una altra que és millor i és el que nosaltres, en tot cas, estem d'acord en la planificació del pla d'obres i serveis i també en la de llei de barris, però algunes obres, les, si nosaltres tinguéssim acció, o sigui, oportunitat de governar o responsabilitats de govern, algunes les canviarien. Serien del mateix concepte, però les canviarien. Quan parlem també del que s'ha fet, home, s'ha anat al pla fàcil, al pla, a les obres fàcils, les del pla Zapatero, que són el 100%, i què s'ha deixat? S'ha deixat el pla d'obres i serveis, que té que hi haure una aportació més forta de l'Ajuntament, i la llei de barris. Perquè en la llei de barris, en el pla d'obres i serveis, pràcticament, o sigui, només s'ha executat un 25%. D'un pressupost aproximadament de 2.800.000, doncs només s'han gastat, o sigui, o s'han fet obres per valor de 952. Què vol dir? Un 25%. En la llei de barris, 2009, en 100.000 i pico hi havia d'inversió, 25.000 gastades, un 25%. 2010, en 268.000, 104.000, un 39%. I afortunadament, aquest any tindrem que pràcticament tot el que està pressupostat se podrà fer, si els recursos mos donen. Però pensem que portem un retras. Aquest any hi ha pressupostat 312.000 i pràcticament, si ajuntem l'assoterrament de la línia d'alta tensió, que fa 2 anys que s'està ajornant, i el soterrament de contenidors, pràcticament això s'havia de fer aquest any, que són 240.000, per tant, aquest any s'havien de gastar 552.000. I jo ho veig molt difícil. Per tant, de que la situació no és que la diguéssim, som realistes, no volen ser catastrofistes ni dramàtics, però simplement és el que hi ha. Difícilment les obres que estan programades, que nosaltres en algunes ja ho hem dit, les vam aprovar i són partidaris, se portaran a cap. Si per una d'aquelles la Generalitat no ens dona un ajornament i ho podem empalmar en l'altre plan quatrienal o quinquenal del pla d'obres i serveis, difícilment totes se podran fer, simplement perquè no hi haurà diners. Veiem que el balanç l'ha incidit en el tema del deute, del finançament futur. Suposo que serà un dels punts que es debatrà al següent apartat també, punts forts, punts febles al municipi. Seguim sent breus en esta primera intervenció per tal que poguéssim conèixer una mica l'opinió de tots respecte al balanç d'estos últims anys de govern. Donem la paraula a Josep Rodrigo de Més Ulldecona. Intentaré ser breu, tot i que també és difícil. En este cas, i per al·lusions, sí que felicitar-vos perquè últimament, bueno, estic a punt de contractar l'Ulldecona Grup Independent com a caps de premsa de Més Ulldecona, perquè últimament esteu parlant més de Més Ulldecona i dels passos que fem nosaltres que no de les vostres propostes mateixes, quan a un debat normalment se ve a valorar i se ve també a presentar propostes. El balanç que fem, positiu perquè la situació ha sigut molt difícil. Este govern municipal s'ha tingut que afrontar a reptes bastant importants i no ha deixat de fer el que un govern ha de fer, que són avançar, presentar propostes, fer obres i donar serveis i cobertura a tota la gent del poble, de totes les edats del poble i d'Ulldecona, no? Sense augmentar la pressió fiscal s'han posat en funcionament coses que ja venien també de l'anterior legislatura, però com poden ser el pavelló, en quant a equipaments esportius, també l'arranjament de la piscina, s'ha posat en funcionament el nou CAP, s'està dotant de serveis públics, d'accés públic en tot el tema d'atenció a les persones, s'han urbanitzat carrers, se n'urbanitzaran més, s'han posat a disposició el tema dels bucs d'assaig i per tant Ulldecona no ha deixat de caminar davant d'esta situació difícil. Jo sempre dic que hi ha dues opcions a l'hora de presentar-se davant d'una situació difícil, o cruzar els braços i quedar-nos aturats o exprimir les idees al màxim per a poder continuar avançant, i crec que és el que el govern municipal actual ha fet. A part, hem buscat nous projectes en finançament compartit, com el tema de la llei de barris que parlava Ulldecona Grup Independent. Home, en tot el que se farà, en totes les obres que hi han comprès, en tots els projectes que hi han compresos, en aquesta quantitat importantíssima de diners, que a part queden per executar gairebé 4 milions d'euros, potser m'equivoco en les xifres, d'aquí fins al 2013, jo crec que és una cosa
molt ben aconseguida i una cosa que dignificarà el nostre nucli antic i que, per tant, jo ho veig positiu. Estem parlant de que se posarà en marxa el tema de la senyalització, que millorarà la mobilitat d'Uy i de Kona, també afavorirà el tema del comerç, permetrà posar en funcionament el tema de l'arxiu i el casal d'entitats per donar cobertura també a l'associacionisme d'Uy i de Kona, i podrem optar també a poder anar a sortir de les problemàtiques actuals que té la biblioteca. Per tant, jo crec que és una cosa positiva i que l'han pogut aconseguir i que se'n beneficiarà el proper govern municipal, sigui del color que sigui, no? I per últim, el tema de l'ocupació, s'ha intentat fer el possible. Sí que és cert que els ajuntaments no tenen la capacitat de crear ocupació directament, però sí que busquen aliances, en aquest cas en el Servei d'Ocupació de Catalunya, i en aquest esforç diari s'han aconseguit plans d'ocupació, cases d'ofici, que el que han donat sortida és laboral i també formativa a molta gent que en aquest cas ho necessitava i que a més ha repartit tot en benefici de cara al poble. Per tant, en conjunt i de manera breu, un balanç positiu malgrat la situació. Seguim en una altra regidora, l'oposició i actual cap de llista del Partit Popular, Isabel Salas. Balanç també. Sí, bueno, el balanç reconeix que sí que és cert, s'han fet coses bé, però jo destacaria en que s'ha gestionat malament econòmicament el nostre ajuntament, els recursos, la gestió econòmica no s'ha fet gens bé, i a part, en moltes coses, la manca de gestió, la falta de gestió, i puc ficar diversos exemples. Per exemple, el Pou de la Miliana, se va fer un conveni, això ens va costar diners al poble, a l'hora de legalitzar aquest pou no era legal i s'ha tingut que fer un altre pou que ens ha tornat a costar 96.000 euros. La residència que tenim al nostre municipi, per exemple, teníem una gran oportunitat que feien una inversió pràcticament d'un milió i mig, 2 milions d'euros, sense que l'Ajuntament fiqués un duro, ampliaven serveis com ara rehabilitació, places de centre de dia, places de residència públiques per a la nostra gent gran, ni s'ha escoltat en aquest projecte, i l'Ajuntament, per a complir la normativa, s'han tornat a gastar 96.000 i pico euros. El POU se va aprovar el 2004 inicialment, després va passar el 2008, van dir que en 6 mesos estaria vigent, és avui i encara no ha tornat a passar, i el que avui en dia mos regulem és de l'any 92, està desfasat i és necessari. Això és una manca de mala gestió, almenys des del punt de vista del grup del Partit Popular. Aquí s'ha parlat que la crisi és mundial, etc, etc. Sí que és cert, hi ha una crisi mundial, però segons en quins llocs està afectant molt més que altres. Espanya està afectant molt més que altres països, i Uy de Kona està afectant molt més que altres municipis, inclús del nostre voltant, i això és una realitat. I una de les proves, sí que s'ha parlat de que es crea ocupació i tal, me consta que s'han fet gestions, però el dia 31 de juny del 2007 a Uy de Kona n'hi havia 130 parats. En data 30 de març del 2011 n'hi ha 609 parats. O sigui, déu-n'hi-do la diferència. No. L'empresa privada municipal, nosaltres estem totalment en contra de la transparència, de la claretat que ha tingut aquest equip de govern. Hem demanat els comptes moltes vegades, inclús el 2007 vam presentar una proposta de que, bueno, millor dit, el govern presenta una proposta que seran 3 consellers del govern, que és lògic, quan els estatuts diuen que poden ser 7 persones. La proposta del Partit Popular és que per què no nomenen a 3 persones de l'oposició, dels partits de l'oposició, i 4 del govern, que els tenim majoria? Me diuen que no. Automàticament en el mateix ple proposo que no siguéssim els partits de l'oposició, sinó que siguéssim interventor, secretària i tresorer de l'Ajuntament, també es neguen. O sigui, que tal com se va aprovar, 3 persones són els que formen el Consell de l'empresa privada. Presentem una moció demanant explicacions. Ens diuen que si la retirem, ens la donaran. La retirem. Ens donen explicacions 2 reunions. Després, un espai de 8 mesos sense saber res. Ho hem demanat verbalment, ho hem demanat no el grup del Partit Popular, sinó totes les forces polítiques de l'oposició. Els comptes del BI. Els comptes del BI va llegat a l'empresa. Ahir va haver pleno, que sobtadament també no se va televisar, no van vindre a gravar-ho, i era l'últim de pregs i preguntes, casualitats, possiblement, no ho sé, però l'empresa privada sí que ens van donar els comptes del BIC,
els comptes de l'empresa privada encara no els tenim, i nosaltres ahir al pleno vam dir que si en 10 dies no ho tenim, que portarem, ho demanarem a través del jutjat. I nosaltres creiem que l'Ajuntament no està per a crear empreses. Estem per ajudar els empresaris, estem per a donar serveis als ciutadans. I la prova són els comptes del BI. Els comptes del BI, la despesa del 2008-2009 són 29.033 euros. I la del 2009-2010 són 29.802 euros. I els ingressos, 8.900 euros. Qualsevol empresa en aquests números, les vinyes se deixarien, i sobretot, i per acabar, perquè per la manca d'espai n'hi ha moltes més coses, però el que hem trobat a faltar, i això mos dol, i serà una de les coses que tindrem més en compte, és que no han tractat a tots els ciutadans per igual. Segons la ideologia, segons com pensaven, segons qui anava, es tractaven d'una altra forma. Interpretem balanç del Partit Popular com a mala gestió econòmica per part de l'Ajuntament, i acabem sentint ja l'últim candidat a l'alcaldia, Josep Lluís Millán, que es presenta en el partit de l'Assemblea Republicana Alternativa. En este cas, gestió, balanç. Fer-ho breu, no repetiré coses que ja s'han dit aquí, en este cas per part de companys de govern, com poden ser Núria o Josep Rodrigo. Ho subscriveixo totalment, tot el que s'ha fet és cert, i simplement afegiré potser algunes coses de més concreció. En aquest sentit, dic que s'ha intentat treballar globalment en tots els aspectes de la vida diària d'Ulldecona, creant infraestructures de tot tipus, culturals, esportives, industrials, això és evident. Al mateix temps s'ha intentat, i s'ha aconseguit en molts casos, incidir en tota una sèrie d'obres d'infraestructures viàries que feien falta, i sobretot d'infraestructures bàsiques que bàsicament, valga la redundància, feien falta als barris. No? En aquest sentit, probablement a l'acabar la legislatura, els barris tindran cobertes pràcticament totes les seues necessitats de coses més vitals. Al mateix temps, jo crec que a part de solucionar tota aquesta sèrie de mancances i infraestructures que teníem, el que queda és tota una sèrie de coses preparades per al futur, ja sigui industrial, ja sigui d'explotació del patrimoni, ja sigui d'altre tipus, no? I al mateix temps crec que l'Ajuntament d'Ulldecona ha introduït algunes novetats importants en quant a la gestió, precisament en algo que a l'oposició no li agrada, que és la creació de la Societat Municipal Ulldecona Activa, que ha marcat un abans i un després del funcionament municipal per l'agilitat, en molts de casos, per les coses que s'han pogut fer, i sobretot per la primera iniciativa pública o privada, en aquest cas en la construcció de Vall de Pins 3, que això no s'ha donat enlloc més, i que ha estat un exemple i una gestió en importants repercussions per a l'Ajuntament. I a banda d'això, crec que la Fundació és també un exemple i un model de gestió en quant a atenció a les persones, que és l'altre gran eix sobre el que crec que ha pivotat l'actuació del govern municipal, i fa referència als 8 anys. Per tant, crec que este balanç que podríem fer és totalment positiu, i en quant a el que aquí s'ha parlat d'endeutament, de mala gestió, de no sé quantes coses d'aquestes, simplement recordar que l'oposició, que ara critica l'endeutament, ha aprovat el 80 o el 90% de les obres i de les actuacions que s'han plantejat als plens, i això es podria fer simplement mirant les actes se veuria. Per tant, no deu estar tan malament. El que passa és que, clar, després s'ha de pagar això. El que no entenc és que s'aproven les obres i després se critica que s'hagi endeutat, perquè, clar, com me sembla que ha dit Núria, en inversions, i moltes vegades són cofinançaments, en subvencions han arribat probablement al voltant de 30 milions d'euros per diferents conceptes, i no cal negligir tampoc la importància de tot allò que ha arribat per donar faena i formació a molta gent que s'ho hagués passat més malament si no hagués fos per tot això que s'ha fet. Per tant, jo entenc que el balanç és positiu. I si, com aquí es parla, ja queda un endeutament pel futur, no sé, probablement és que els fa temor entrar a governar i que no estan preparats per a fer-ho, no? Perquè si tanta temor tenen, doncs no ho entenc, perquè per un altre cantó queden tota una sèrie de plans i d'inversions concretades, bàsicament en la llei de barris, que puja 3,5 milions. Per tant, si hi ha uns deutes, hi ha uns d'allò, i si algú s'entreté a veure què devem per habitant, que s'entretingui a veure quan ha arribat per habitant a Ulldecona en estos anys. I finalment m'agradaria dir que això ho han fet sense augmentar les contribucions, sense fer contribucions especials, tret d'un cas que era culpa del govern anterior, i estic parlant de Mestre Moreira, sense vendre res en els temps que correm, probablement enguany sí que haurem de vendre alguna cosa, i també comprant i adquirint patrimoni per valor de 400.000 euros, que això queda a disposició de l'Ajuntament i del poble per a futures actuacions. Per tant, home,
dir que no s'ha gestionat bé, que hi ha molts de deutes i tal, valorem-ho tot. I en tot cas, del que ha dit Isabel Delví, a llegir els números de l'any passat i d'enguany, el que no he dit és que el vi d'enguany encara no l'han posat a la venda. Per tant, evidentment, ens han gastat els diners, però la setmana que ve probablement començarem. I del vi de l'any passat queden unes 2.700 botelles que també anirem venent. I cal dir que no hem tingut cap persona comercial que s'hi dediqués i a partir d'ara sí que la tindrem, per tant, ja en parlarem dels resultats. I en definitiva, el banc de terres i el model del vi és algo que en tot cas se'n pot parlar un altre moment, però és un exemple que crec que en alguns altres ajuntaments estan començant a imitar. No deu ser tan ruïn, el que passa és que sempre costa ser profeta a casa, no? Hem sentit aquesta primera intervenció de tots els candidats. Cada un ha fet el balanç de gestió de govern dels últims 4 anys, ha incidit en un punt diferent. El que sí que s'ha pogut extreure en general és que hi ha unanimitat, en certa manera, de que el poble ha avançat, de que s'ha millorat en serveis, s'han fet moltes obres, en això estarem tots d'acord. Ara toca el punt de punts forts, punts febles. Crec que els forts podem donar-los com a dits en esta primera opinió que s'ha fet. Així que passarem a destacar punts febles. I no m'agradaria condicionar el debat, ni molt menys, però crec que un dels punts febles, segons el que s'ha sentit, ha sigut el tema de l'endeutament i dels diners. I bé, s'ha parlat molt de l'endeutament, dels diners que deu l'Ajuntament, etc. Crec que podríem començar per aquest punt i ser breus, això sí, per favor, breus, jo perquè que després van les propostes i és molt important també. Jo crec que, i de veritat, no ho posaria a la part de punts febles, ni molt menys, evidentment, i ho he dit al principi, quan un ajuntament necessita fer obres hi ha diferents opcions, o passar el plateret casa per casa i que cada veí contribuïsque, o en aquest cas demanar apujar els impostos, o també demanar els diners al banc, que és el que han fet. I si parlem de deute, hem de parlar també, i aquí ho ha comentat ara Josep Lluís Millán, de les inversions que deixem damunt la taula. És a dir, hi ha deutes en els bancs, no en els proveïdors, en els bancs i en les caixes per valor de 4 milions i mig d'euros a pagar en 15 anys, i després també hem de dir que hi ha inversions previstes al llarg dels propers 3 anys que pugen quasi 5 milions d'euros que estan damunt la taula, és a dir, el que entra el dia 23 les tindrà estos diners a disposició per fer unes obres molt concretes i que avui necessita Ulldecona i que arribaran aquí gràcies a la Llei de Barris, que és una línia d'ajudes que donava el Departament de Política Territorial i Obres Públiques de la Generalitat, en aquest cas per arreglar íntegrament tot el que és el nucli antic d'Ulldecona, que prou falta li fa perquè al llarg de la història ha estat deixat de la mà de Déu, podríem dir. Mai s'havien fet tantes inversions com les que han fet ara i encara se n'han de fer molt més per a dignificar el nucli antic. Estic parlant d'inversions com, per exemple, l'acabament del carrer Major des de la plaça des de la plaça de l'Església fins a la plaça Diputació davant de l'Ajuntament. Estic parlant de la remodelació del carrer Puríssima i també del carrer Sant Màrtils. Estic parlant de la nova biblioteca, que fa falta perquè s'ha quedat menuda i, a més, té unes dificultats d'accés per a les persones que tenen mobilitat reduïda. Estic parlant de l'arxiu històric, una reivindicació històrica, valga la redundància, a nivell d'Ulldecona, i que ens permetrà guardar els nostres documents, que en alguns casos són tresors, la nostra història en les condicions que es mereix, un edifici que començarem a construir a final d'este mateix any i, per tant, ja començarà a ser una realitat a final d'este mateix any. No estic fent política ficció, estic parlant de lo que hi ha avui damunt la taula firmat. Això sense tindre en compte també a tres línies d'ajudes importants, com són arreglar façanes a la gent que viu al nucli antic i, per tant, tota una sèrie de projectes que hi ha damunt la taula i que, si parlem del deute i parlem dels crèdits, hem de parlar també d'aquestes inversions que queden damunt la taula. Perquè és que realment, després d'escoltar i si voleu, algun dia, i sobretot el portaveu del grup independent, sobre la Llei de Barris potser n'haurem de parlar en més detall, perquè cada dia portes uns números diferents i al final aquí no sabem ni de què estem parlant. Per tant, s'han dit algunes barbaritats, no només en quant a la Llei de Barris, sinó també en quant a l'endeutament, en quant a alguns projectes, sobretot també la portaveu del Partit Popular, que realment jo crec que esteu fent en alguns casos una política simplement de criticar, de destruir i de desfer i de parlar malament del poble. Aquestes últimes setmanes, a banda d'això, del que hem escoltat avui, hem pogut sentir també que l'Ajuntament està en fallida, que l'Ajuntament no podrà pagar a final de mes, que el poble està mort, i realment crec que això és una verdadera irresponsabilitat per part de les persones que ho diuen i que inclús pot tindre conseqüències importants per al nostre poble. Si avui, o ahir, o abans d'ahir, hi ha algun empresari que estigui disposat a invertir al nostre poble i sent tot això, realment us asseguro que s'ho repensarà i se'n tornarà cap a casa. Per tant, anem en compte en el que diem,
siguem més seriosos, siguem rigorosos i plantegem els projectes de futur per al nostre poble, per al Ulldecona, per als barris, perquè realment fa falta que tots treballem i molt per a, primer, que puguem sortir de la crisi més preparats i que puguem continuar desenvolupant tots aquells projectes que avui necessita Ulldecona, com són la rehabilitació del nucli antic, que n'hem parlat, la reactivació del comerç, com són noves mesures de captació d'empreses, el desenvolupament de sòl industrial, la diversificació econòmica, encara treballar molt més en el camp del turisme per tal d'atraure més visitant i aprofitar els nostres valors històrics, culturals, patrimonials, naturals. Ho estem fent i ho hem de continuar fent per este camí, però sempre des d'un objectiu comú, que sigui construir un poble millor, amb més serveis i en unes millors condicions de vida per als nostres veïns i veïnes, i no destruir contínuament. Molt bé. Donem el torn a Núria Balaguer, de Convergència i Unió. Punts forts, punts febles, pots incidir en un o altre mancances. Bé, jo voldria dir que penso que de la situació econòmica ja n'hem parlat sobradament, tothom sabem la situació com està i el que hem de buscar és solucions en aquesta situació. No podem estar dient que devem, i no podem fer res, no sortirem del pou. Per a poder solucionar el problema, que hem de fer? Sortir-ne i, primer que res, sanejar l'economia, que serà, pues, difícil, és clar que sí, fàcil no és, però bueno, s'ha d'intentar, s'ha d'anar controlant la despesa com se pugui, s'ha d'anar prioritzant en les noves inversions que s'hagin de fer, sempre triaràs, doncs, bueno, fa més falta fer això que allò, doncs prioritzar a l'hora d'invertir. Optimitzar els recursos que tenim disponibles, tant materials com personals, s'ha de mirar molt bé el que tenim i fer els serveis, bueno, i fer optimitzar els recursos al mateix moment per fer més eficients els serveis i treure més bon rendiment i el mateix cost, perquè el que hem de fer és estalviar. Hem de crear riquesa, sobretot hem de crear riquesa. Si creem riquesa, automàticament en el moment que crearem riquesa tindrem solucionat la banda dels treballadors. Què considerem nosaltres que és crear riquesa? Creació de riquesa és fonamental per poder desenvolupar polítiques pel benestar i la prosperitat dels ciutadans. No hi ha polítiques socials i no hi ha polítiques mediambientals si no hi ha una economia sòlida al darrere. I una economia sòlida vol dir empreses sòlides i dinàmiques. Nosaltres entenem l'economia no com un objectiu en si mateixa, sinó com un instrument de progrés. Sense una economia sòlida i productiva, és absolutament impensable l'existència d'una societat del benestar. Per a poder redistribuir, primer s'ha de crear. El progrés econòmic és el que permet el progrés social. I en el moment que tinguéssim sanejada l'economia de l'Ajuntament i comencéssim a sortir de la situació econòmica, podem començar a treballar. Sense diners no podem fer res, podem prometre que farem, però sense disponibilitat a caixa, poca cosa farem. Què podríem com a punts? Pues bueno, podríem dir que els serveis socials que s'estan donant avui en dia són bons, s'han de seguir donant, i si és possible s'han de seguir ampliant. S'ha d'ajudar a l'empresari, a l'emprenedor, al comerciant, a l'autònom, als pagesos, a tothom. Necessitem, com deia, riquesa. I jo diria que ja està bé, perquè si no, no donarem pas als altres i llavors no podrem posar les propostes del programa. Passem al grup d'Ulldecona, grup independent. Jo no m'he sentit al·ludit en el tema de que estem fent una campanya catastrofista, ni a cap post he dit que el poble està fallit. Jo simplement dic que el poble avui en dia té una situació preocupant, res més. Que se'n pot sortir? Evidentment que se'n pot sortir, però que la realitat, els números que jo... discrepo també en el que diu Núria, l'alcaldessa, els deutes que estem dient, les xifres de 6.252.015, són reals o no són reals? Són reals, ho estic dient. El dèficit que hi ha, 1.600.000 i 4.600.000. Quan acabaràs l'any ho sabràs. Bueno, dia d'avui, home, jo quan acabéssim l'any podem tindre més o podem tindre menys, això també és un risc que correm, però les xifres que tinc jo a mi me'ls ha donat Intervenció, no me'ls invento. Quan acabaràs l'any tindràs menys d'entrada perquè tornaràs en guany 450. Jo no penso el que faré en guany, jo penso el que estic en ara. Depèn pa què pensem, depèn pa què no. Amortitzem. No, què? El que? No, que amortitzem. 6 milions i pico, en guany nosaltres dels crèdits amortitzem 450.000 euros. 477.000 més 177 de d'això, però a final d'any. Però també comptes a final d'any el crèdit del pressupost. No, si hi haguessin eleccions ho diria a final d'any, jo no puc esperar més 6 mesos. Simplement resta.
No, resto no, resto, sí. Resto, quan us paguem. I ja ho veurem, si ho, ja ho veurem si ho pagarem. No, home, que està, ja ho veurem, que està pressupostat. També estava pressupostat l'any 2009 i no... I escolta, que són els diners que han de tornar dels crèdits. Sí, va, molt bé. Això l'interventor se'n cuida de vigilar-ho, vale, senzillament. Vale, però no sabem si tindrem dèficit o no este any, a la millor. O sigui, l'interventor... Això està al final, no se sabrà, clar. Però també el 2009 s'havien de pagar crèdits i va quedar 1.500.000 de dèficit. Bueno, bueno, jo t'he dit que les xifres són actuals. No et vull tallar, no, tira, si me refereixo de que el que farem a final d'any, a la millor resulta que tenim tanta sort que quan acabi l'any ho han pagat tot. Pot passar això, pot passar. O sigui, que també podem pensar-ho. Bueno, després... Punts forts i punts febles, ens centrem en els punts, per favor. Quines mancances poden lleure? Pues, jo simplement, torno a repetir, però ja ho ha dit Issa, que trobo que el pla d'ordenació urbana pues, és un projecte que pràcticament havia d'encausar el poble durant 25 o 30 anys, pues, van gastar 35 o 40 milions de les antigues pessetes i això encara està fent aigües. Diu que sí, que es farà, però bueno, això ja tindria que estar pràcticament fet, però no s'ha fet. També tenim falta, havia una programació de la llar d'infants i tampoc ha estat, però bueno, podria parlar també la societat de la societat privada. I en primer lloc dir que nosaltres durant 2 anys els pressupostos a l'equip de govern els vam apoyar. Els vam apoyar perquè, en primer, també vam apoyar la societat privada perquè creiem que si es porta una bona gestió no està mal. Una altra cosa és la gestió. En principi totes les voluntats són bones, però després quan te'n dones compte que allò que pensaves que funcionava bé no està funcionant, podem canviar d'opinió. I en aquest cas és el que està passant. Per exemple, estàvem parlant de la societat privada. Jo només ens vas donar els números ahir, del BI. O sigui, clar, si tu, per exemple, tens un ingrés, unes despeses de 29.000 de l'any 2000 i resulta que només has ingressat 8.000, no sé, 2009, 29.033 euros i tens uns ingressos de 8.000, coincideixo en Issa, de que aquí hi ha un dèficit de 20.000 euros. I després quan veus, ai, sí, 20.130, i després quan veus què s'ha fet, quantes ventes s'han fet, home, tu pren en compte que de botelles de vi se n'han venut 605, però se n'han regalat 615, o s'han donat per a degustacions. Això és més dels que s'han venut. Però el màrqueting costa diners. El màrqueting costa diners. Això ho veurem. Totes aquestes coses ens fan pensar de que encara, a part d'això com funcionen, encara tenim, volem fer pues invents que en teoria estan per veure si són bons, de centres de recerca alimentària per a fer iogurts, per a fer formatges, per a fer melades, totes aquestes coses, quan, i també en botella el vi quan els temes està així. No estem per a fer experiments. Este és bastant feble. I menys mal que no s'ha fet. Rapidesa. En quant a l'aprovació dels plans, l'aprovació dels plans, nosaltres els vam donar l'aprovació, com he dit abans, en principi bé. Però, clar, en la llei de barris, 23 projectes. En el pla d'obres i serveis, 11 projectes. Jo crec que quan s'han de fer un projecte s'ha de mirar com has de finançar-ho. I si no, no fer-ho. I això ho tenim clar nosaltres. De que si era una cosa, en principi, tu aproves perquè fas unes previsions. Però si resulta que a poc aquestes previsions d'ingressos no es fan, en una casa el que tenim que fer és tallar. I possiblement algunes dels projectes que hi ha no es podran fer perquè no hi haurà el finançament per part de l'Ajuntament, l'aportació. I s'haurà deixar. I algunes vegades tens que prioritzar què és el que interessa més o el que interessa menys. I després també amb Josep Lluís Guillem Millán ha dit que sí, que de la legislatura anterior no l'altra, doncs va veure un tema que ens va quedar, que és el que has dit, Peste Morera. Però parlem-ne del Pou de la Miliana, que s'han perdut 10 milions de pessetes. Peste Morera i alguns més. Dis, no hi ha cap problema. La depuradora Sant Joan del Pas. S'ha hagut de fer nova perquè encara no funciona tant. No és igual, escolta, si una empresa fa una cosa... I el cable robat del Pou l'han pagat 2 vegades, per no dir-te'n més. Però si tu una empresa te fa una cosa i llavors després allò no funciona, nosaltres no som tècnics. I la depuradora és que jo tinc que vigilar si es fa. Però el tema del Pou de la Miliana, per una mala gestió d'haver-ho portat, una gestió nefasta, perquè va fer la casa per la teulada. Se van perdre 60.000 euros. I estos 70 o 80.000 que s'han fet pel nou Pou s'hagués pogut disposar amb una altra cosa. Per tant, ho he tret perquè tu ho has dit. M'entens? O sigui, el tema és així. Bueno, ja d'això ja pràcticament... I després també nosaltres hem trobat a faltar una mica d'atenció al públic. Una atenció al públic vol dir aquella persona que va... El que no pot ser, Núria, és que una persona vulgui per a l'alcaldessa estigui un mes o 20 dies. La gent no es pot esperar tant. Hi ha casos, això m'ha passat, m'ho han explicat a mi, de que una persona vulgui parlar per al dia 20 del mes que ve o pel dia 25 del mes que ve. S'ha de mirar si allò és important o no i a on s'ha d'adelantar o no. Simplement la gent ha de tindre una mica més d'atenció i veritablement no pot ser que s'atengui al dia perquè tens compromisos o hi ha una altra cosa, però dins d'una setmana una persona se l'ha d'atendre i si li dona la solució o dir-li que no.
Este és el tema. I, bueno, i per nosaltres, en aquest moment ja, ja tenim prou. Passem al repàs de punts forts i punts febles que faria el grup de Més Ullecon, en aquest cas el seu cap de llista, Josep Rodrigo. Molt bé, gràcies. Home, estic detectant un dèficit important d'idees i de projecció, no? Una miqueta. No m'ha entrat. Bueno, vale, però ja l'estic detectant. S'està plantejant un punt feble, em dic que parlaríem de punts forts i punts febles, però basant-nos en aquest punt feble, que és el tema del deute, home, si este deute va relacionat amb que hem dotat d'infraestructures i de recursos a la cultura, al teixit associatiu d'Ullecona, si estem parlant que este deute ha aportat també coses com la posada en funcionament del pavelló, l'arranjament de tres equipaments a nivell esportiu i per tant donar sortida també a inquietuds de gent del poble, si estem parlant que este deute ha treballat en lo patrimoni i per la qual cosa s'ha projectat Ullecona a nivell turístic, i som de la primera població de les Terres de l'Ebre que ha aconseguit posicionar-se com a verdader nucli de turisme cultural i familiar i que ha pogut aplegar turisme també japonès que s'han interessat. Si estem parlant de que s'està ficant a disposició sòl industrial, que existís la infraestructura, que les empreses poden vindre, i en això faig un parèntesi, me sumo al que ha dit abans Núria, sí que és cert que aquests dies s'estan donant missatges catastrofistes que han de ser responsables en el que diem, que és cert això. Això és veritat, hem de ser responsables en el que diem. Hem d'apostar, si anem a vendre el nostre poble, hem d'apostar pels punts forts. Sí que és veritat que tenim problemes, tots tenim de problemes a casa, però de cara al públic, nosaltres hem de dir que nosaltres i de quan estem ben posicionats, que tenim una bona salut. Si estem dient que tenim empreses diversificades i gràcies a això doncs, estem sortint prou bé de la situació, que ja és prou difícil, si estem parlant de tot això, el punt feble no existeix. El punt feble se converteix en una oportunitat. Tot això que estem dient són oportunitats, i oportunitats que repercutixen al poble i oportunitats que tindran el dia de demà el proper govern municipal, repeteixo, sigui el color que sigui. Home, sí que és veritat que hi ha punts febles, tenim un punt feble en el tema del transport públic. És cert, no l'hem d'amagar, això és un punt feble, jo considero que això sí que és un punt feble. Però el tema del deute, si verdaderament s'ha sabut gestionar i tot això ha repercutit en millores de les quals han parlat, jo considero que és una oportunitat per al poble. Dit això, passem a l'opinió punts forts, punts febles per part del Partit Popular, Isabel Salas. Sí, en primer lloc vull aclarir dos o tres temes. Jo sí que he dit inclús als mitjans de comunicació que l'Ajuntament, si la gestió de l'Ajuntament se gestionés igual que una empresa, estaria en fallida, això ho hem dit, però és que és així, i això no vol dir el que acabes de dir tu ara, són missatges negatius, són missatges reals. Si estem al govern, tranquil, que tenim projectes, sabem el que tenim que fer, i hem après molt en aquests 4 anys de coses que creiem que vosaltres des del govern haguéssiu tingut que fer i no ho heu fet. I un dels temes que són claus és l'atenció, que ho he dit abans i Celes també ho ha dit, l'atenció al ciutadà, la gent que ha anat en un problema a l'Ajuntament i no s'ha trobat a l'alcaldessa o a qui s'hagués tingut que trobar. Això ha sigut una realitat que qui mos està escoltant mos diran, a mi m'ha passat, perquè és així. Llavors, s'ha parlat de les associacions, associacionisme que s'ha apostat i tal. Nosaltres hem detectat que al reunir-nos en moltes associacions, moltes no tenen convenis, les subvencions no se donen equitativament per lo que aporten, pel pressupost. Nosaltres creiem que això sí que s'ha de tindre en compte, cada una sobre el que treballa, que es dona l'ajuda a l'Ajuntament. Hem parlat de l'empresa privada, jo estic a favor. El grup del Partit Popular estem a favor de l'empresa privada. El que estem en contra és de la transparència i claretat que ha tingut aquest govern de cara als membres de l'oposició. En això estem totalment en contra, però estem a favor per a casos puntuals, tot allò que poguéssim utilitzar per a donar serveis als ciutadans. Per donar serveis que al ciutadà li costi menys, però no per a crear segons quines empreses que són fallides, que quan se tenen que ficar diners ho fiquem en els diners de tots els ciutadans. En això estem totalment en contra. S'ha parlat del poliesportiu, sí, ja ho crec, tenim un poliesportiu, però també hi ha molta gent que s'està queixant de la mala gestió del poliesportiu. Es té que canviar la gestió del poliesportiu, perquè és que n'hi ha moltes queixes, no funciona, no va.
I això, Rodrigo, i si no ho saps... La privatitzarem. I si no ho saps... No, no estic dient que se privatitze, però el que sí que estic dient que es té que millorar. I si no vos heu enterat, escolteu a la gent del poble, perquè és una realitat. L'Avinguda Salomón, jo crec que és una oportunitat, especialment la part de la carretera de Tortosa, per allí els vehicles que arriben a passar. Hem parlat que tenim una mancança de transport públic, per supost, i transport públic, inclús seria bo intentar fer un esforç i que el polígon se pogués connectar en transport públic. N'hi ha moltes empreses i n'hi ha molts treballadors. De coses se poden fer moltes. La realitat és que el pressupost és el que és. N'hi ha coses que se poden fer que no, pràcticament no costen diners, com ara l'atenció al ciutadà, com ara lo de la residència que ho he dit abans, com ara una sèrie de coses que, a veure, que són prioritàries. Nosaltres, si estem al govern, el primer que farem és sentar-nos i tindre clar la plaça Major, per exemple, que no ho he dit. Sí que diuen que el fet de que l'equip de govern hagi pres la decisió de tancar-la fa 6 anys, nosaltres ens queixem de que, bueno, és una opció, però que fa 6 anys abans haguessin tingut que senyalitzar per entrar i per a sortir pel municipi, i que els comerços, pues, que ara, si se va a peu, que és millor, tal i qual. Jo me'n recordo que fa 6 anys, quan se van tancar, o poc abans, la Unió de Comerç va tindre moltes reunions amb l'equip de govern. Els comerços del carrer Major especialment van començar a perdre diners, no per la crisi, perquè es va tallar el carrer Major, i això és així. I me'n recordo perquè jo he estat membre de la Unió de Comerç i hem tingut moltes reunions. Per tant, nosaltres creiem que se té que obrir en un únic sentit, en uns horaris concrets, i que millorarà, esperem, que funcionin millor els comerços del nostre municipi, entre altres coses que es tenen que fer. Passem a escoltar el candidat de Ara CUP, Josep Lluís Millán. Em sembla que algú no tenia molt clar això dels punts forts i febles i ha començat a barrejar. I per això, de tota manera, que em disculpen si he intervingut en algun moment, però crec que potser valia la pena animar-ho una miqueta, no? Ulldecona en aquests moments té tota una sèrie de punts a favor, molts, forts, i crec que el govern actual ja els ha estat jugant estos i s'ha de continuar treballant en aquest sentit. Per exemple, la diversificació econòmica és un punt important que l'hem treballat molt i que afortunadament potser ha permès que la situació, sent dolenta, no ho sigui tant com en altres poblacions que tenen, diguéssim, un monocultiu, no? En aquest sentit, això ho considero un punt important. I per altre cantó, tenim actius de tot tipus, patrimonials, de tot tipus, torno a repetir, i sobretot un territori, un terme municipal extens, immens i amb moltes possibilitats, i crec que aquí és on tenim una de les oportunitats de futur més importants si ho sabem treballar bé i entre tots, perquè per això farà falta, probablement també per part nostra, per part de la gent que ha estat al govern o en un futur, caldrà potser una mica més de pedagogia o didàctica de cara als grups que estiguin a l'oposició, de cara a aprofitar aquest potencial del terme municipal. Punts febles, jo diria que punts febles, aquí s'ha apuntat el tema de les comunicacions, sobretot en tren, probablement, però en canvi jo ne diria uns altres, bàsicament tots derivats de la situació econòmica greu que es patix, no? Hi ha un model, podríem dir, capitalista, neoliberal, que ha provocat tota una sèrie de problemes a tot arreu i també a Ulldecona, i això és el que crec que en aquest moment està patint més la gent, i aquí és on hem d'intervindre, i en aquest sentit després ja parlarem de propostes, però jo crec que els punts febles d'Ulldecona bàsicament estan provocats per agents i factors externs. Per tant, hem de procurar que tot allò que depengui únicament de nosaltres potenciar-ho per a minimitzar aquests impactes. Isabel parlava de fallides, jo li ficaré un exemple del que és una fallida. La persona que demà o paga el rebut de la hipoteca perquè deu 200.000 euros o li embarguen el pis. Això sí que és una fallida, perquè ha de pagar 200.000 euros demà. L'Ajuntament d'Ulldecona no està en fallida. Per tant, val dir la pena que s'utilitzessin bé les paraules. L'Ajuntament d'Ulldecona tenen un endeutament a llarg termini, 2023-2025, fruit d'unes inversions que també tenen una vida llarga. Per tant, l'Ajuntament d'Ulldecona ni està en fallida, i entenc que li falta molt. I si l'Ajuntament d'Ulldecona, tal com diu Isabel, o en els raonaments que ella fa, doncs probablement cap ajuntament en aquests moments se salvaria. Per tant, jo vull llançar un missatge d'optimisme. Ulldecona té molts de punts bons a favor. Com a municipi, jo diria que molts pocs en contra, i en tot cas som les persones que vivim a Ulldecona, fruit d'un model que alguna cosa haurem de fer per canviar-lo, qui tenen problemes. I ho deixo aquí. Molt bé.
Sentits aquest apartat de punts forts i punts febles, se pot adivinar també, les persones que estan a casa també, en què se vol incidir de cara al futur per part de cada grup. Ara sí, demanaré molta brevetat, tallaré els dos minuts, i en aquests minuts podeu resumir les propostes de cara als propers anys i si voleu també alguna rèplica del que s'ha dit. Per favor, molta brevetat, perquè el temps és el que és. La democràcia és la que és, permet molts candidats i moltes veus diferents, però el temps és el que és també i s'ha de ser concís. Sí, comencem. Jo començaré primer puntualitzant algunes de les coses que s'ha dit, perquè és que realment vosaltres sou especialistes en convertir problemes personals en problemes generals. D'una cosa particular ne feu un tema general, i això no és així, primera. Segona, jo me presento en aquestes eleccions per a defensar els interessos generals de la ciutadania d'Ulldecona, i no els interessos particulars ni de persones concretes ni d'empreses concretes. I a vegades, per algunes de les afirmacions que fan o que feu, sembla que aneu per aquest camí. Poso un exemple molt clar perquè Isabel acaba de tornar a traure, el tema de la residència. El tema de la residència, que tu dius que l'Ajuntament ha deixat perdre un projecte d'una inversió d'un milió o 2 milions d'euros en més places de residència, aquest projecte preveia també, és a dir, expliquem-ho tot, a banda d'aquesta inversió, aquesta inversió repartida a tres bandes entre la Generalitat, aquí el tens si vols després te'l fotocòpies, entre la Generalitat, l'Ajuntament i la pròpia empresa gestora. I a banda, i està aquí en mayúscules, ho pots veure perfectament, i a banda una ampliació de la concessió en més de 50 anys. Si el vols, després te'l fotocòpies i te'l quedes. És a dir, expliquem les coses des del principi fins al final. Expliquem-ho tot, absolutament. De cara al futur, hem de continuar desplegant tots els projectes pendents, tot el que hi ha pendents. Abans parlàvem de la llei de barris, en l'urbanització de carrers que quedaven, també algun dels serveis bàsics que queda als barris encara per a tirar endavant, acabar actuacions importants com és l'arxiu que hem comentat abans que començarem a final d'any, també l'adequació dels equipaments esportius, per exemple les pistes del poli per a patinatge o la cobertura de la pista de les escoles, l'ampliació del gimnàs. És a dir, en aquest camp dels equipaments i la posada al dia d'Ulldecona dels barris tenim encara molt de camp per recórrer. Podem millorar encara en l'atenció a les persones dependents, en les seues famílies, en la gent gran, també en els serveis culturals, esportius, d'oci i de lleure, és a dir, tenim molta feina que fer, i sobretot hem d'incidir en el que és la dinamització econòmica. En el camp de la indústria, en la promoció del sòl industrial i les noves fases de Vall de Pins, en la zona d'indústria Parador, la diversificació econòmica, que abans també s'ha comentat, especial atenció a les empreses lligades en els sectors de les energies renovables i nous sectors emergents, com també els de la innovació o sectors del coneixement. En el camp del turisme, aprofitar els nostres valors i els nostres actius patrimonials i naturals per treure'n un benefici econòmic que ens ajudi no només a mantenir-los, sinó també que alhora dinamitzi altres sectors com el del sector comerç o el sector serveis. Si enguany hem aconseguit que les pintures rupestres i el centre d'interpretació siguin visitades per més de 4.000 persones, hem d'aconseguir al llarg d'aquests propers 4 anys, si som capaços de doblar-ho, per tal que el nostre poble en el sector turístic també continuï fent camí. Hem de prestar una especial atenció a l'àmbit del comerç i dels serveis, com dia. Hem d'aconseguir que el nucli antic d'Ulldecona sigui un verdader centre comercial a l'aire lliure, impulsant actuacions i activitats a l'aire lliure durant tots els caps de setmana si és necessari. Hem de revisar els temes que calgui, els temes dels horaris, però el nostre comerç està preparat per competir en qualitat i ho pot fer, i per tant hem de continuar creixent i treballant en aquest àmbit, línies d'ajudes a nous emprenedors. Hem de treballar també el sector primari en programes com el Banc de Terres, la recuperació de les espècies autòctones i la posada en valor de productes importants i que només podem cultivar aquí, com per exemple l'oli d'oliveres mil·lenàries, en projectes pilots que han arribat com el del Ministeri d'Agricultura, que ens ha permès posar en valor aquest patrimoni i ser un referent, i que ens permetrà a final d'any ser la seu d'un congrés internacional en l'àmbit de l'oli mil·lenari. I per tant, jo crec que hem de treballar molt al llarg dels propers anys en tots aquests sectors econòmics per tal de recuperar en aquest cas força econòmica, que la sortida de la crisi sigui més beneficiosa per als ciutadans d'Ulldecona. Jo crec que avui el nostre poble està preparat i en sortirà més reforçat, i per tal cal continuar treballant en aquest sentit. Molt bé. Propostes de futur de Convergència i Unió, també directes, concises. Bé, com deia abans, només podrem complir un programa i unes propostes si sanegem l'economia. Primordialment, sanejar l'economia, optimitzar els recursos materials humans, crear riquesa,
Doteu-vos de conèixer els barris de nous sistemes de connexió a internet, ja sigui tipus WiMAX o Wi-Fi. Facilitar els tràmits administratius als agricultors, als ramaders, dels permisos municipals. Mantenir i millorar la gestió dels serveis que es presten des de la Fundació Privada Ulldecona i la Ulldecona Activa. Crear places de dia i ampliació de la residència de la Gerenant. Prioritzar la vigilància dels carrers, dels espais públics i de les llars, o sigui, vetllar per la seguretat. Una borsa de treball eficaç i transparent amb la col·laboració de les empreses del municipi. Impulsar tot allò que afavoreixi la mobilitat ciutadana, suprimint les barreres arquitectòniques. Una biblioteca municipal. Volem crear un consell de barris per poder tindre de primera mà i en el moment precís les seues mancances. L'obertura de l'avinguda Ramon Salomón, la cobertura de la pista de les escoles i intercomunicar els edificis de les escoles, una llar d'infants municipal, l'obertura de la plaça de l'Església i de la del carrer Major, promoure un nou marc de col·laboració amb les entitats esportives, culturals, les associacions i, sobretot, una administració propera al ciutadà, eficaç, eficient i amb molta transparència. I ja està. Vale. Propostes que queden de Convergència i Unió. Passem a Ulldecona Grup Independents en les Tierres. Nosaltres, o sigui, la majoria de propostes, si se poden fer, que són factibles, la majoria de propostes són continuar en els programes que hi havia ara, perquè ja estan aprovats, hi ha una sèrie de subvencions que estan aprovades i, per tant, com nosaltres vam votar a favor, ho trobem bé i sempre que l'Ajuntament ho pugui fer, intentarem pues, tirar-les endavant. Una de les coses prioritàries que trobem, que ja es tenia que haver fet, que fa dos anys que s'està ajornant, és el soterrament de la línia de mitja tensió de l'avinguda Ramon Salomón. És una que hi ha molta sensibilitat per part de la gent de fer-ho, i això és una de les coses que nosaltres tirarem endavant. També reurbanitzar, per exemple, la Puríssima Màrtir, que també està a la llei de barris, i soterrament de contenedors. Així que veiem que és una cosa bastant important, però ho farem a mesura que poguéssim finançar-ho i que procuréssim no augmentar el deute. Un pla d'estalvi energètic, això ja algunes vegades m'han comentat també l'alcaldessa, és veritat que s'està fent, però nosaltres el que pensem és que s'havia de fer una auditoria energètica d'estalvi d'enllumenat públic, però a nivell de tot el poble. I perdona, per una perdona, cosa... Moment, que s'està fent, no, que està fet des de fa 3 anys. Bueno, però no la tenim, no s'està fent, però no la tenim nosaltres, aquesta auditoria, no sabem. Sabem que s'estan canviant per determinats sectors, faroles i enllumenat, però no sabem, no la voldríem tindre, aquesta auditoria. Si la tenim, nosaltres si creiem que es pot aplicar, doncs nosaltres l'aplicaríem. Ja mos direm. Ja, i després també, doncs, si podem, la instal·lació d'enllumenat, però del sistema LED, el que s'està fent ara, perquè això mos estalviaria un 25-30% de la facturació, que mos serviria en un finançament a llarg termini per a, del que mos ahorrem, anar pagant la inversió. Un pla de comerç, el pla de comerç, fer el carrer Major s'ha parlat, i la plaça, semipeatonals, i sobretot habilitar zones d'aparcament, en la mesura que es pugui ser possible. Dinamització econòmica, i recolzar les empreses que vinguin aquí en tot el que poguéssim, sempre ho vam fer-ho quan estàvem al govern i continuaríem fent, i en què estiguéssim a l'oposició també ho farem. I en cultura, aquesta és una de les coses, és un pla fort en el que nosaltres estem bastant, a pesar que vam aprovar la planificació igual que el pla d'obres i serveis i la llei de barris, no estem d'acord. I no estem d'acord, i molts diran, i per què ho vau fer-ho? Perquè m'han donat compte que hi ha coses que ara no casen. I m'explico. Per exemple, està previst comprar un edifici que és l'edifici antic de Casa de Nofre per fer la biblioteca, al passeig. Això puja a quasi 600.000 euros. Què farem? Comprarem aquest edifici i llavors ho tindrem acabat. La Generalitat està en una situació, això s'ha de construir la biblioteca. La biblioteca pot costar 1 milió d'euros. Què farem? Lo tindrem 5 o 6 anys allí parat perquè no tenim una biblioteca. No en bones condicions, perquè no està ben adaptada, però què farem? Ho tindrem allí parat? Doncs pues no, nosaltres això no ho trobem d'acord, i nosaltres el que faríem seria al mateix local que teníem previst abans, que nosaltres quan vau entrar hi havia un projecte i ho vau deixar per cap fonament, ubicar la biblioteca, perquè el projecte ja el tenim, simplement només caldria actualitzar els preus. I després també tenim un molí. Aquesta obra que s'hauria de fer, se podria ajuntar igual a la biblioteca que la rehabilitació del molí, de poder a veure si tot en este la finançament mos entrava dins la llei de barris i rehabilitar l'antic molí, on podríem ubicar un centre d'interpretació de les olives mil·lenàries. I després, si hi ha lloc, també fer un museu, que això fomentaria les visites turístiques. En quant a esports, llavors... m'he deixat també, voldríem que es fes un conveni en què totes les entitats de pobles, per usar el patrimoni municipal, pues, ho tinguessin en un d'aixòs ventajoses. El que no pot ser és que un, de forma raonable,
que vagi a utilitzar qualsevol cosa i paga com compte fora, perquè això ho sé jo per experiència. Esports i esports, utilització també gratuïta de les instal·lacions municipals per a aquells equips que defensen Ulldecona. Els altres no. Gratuïtes aquells que dret que ho tinguin gratis. També es podien cobrir les grades del camp de futbol i al final una petició que ens han fet és habilitar una pista de patinatge en el pavelló antic, que vols dir, només mosaicar allò perquè puguen treballar. Això seria grans trets les coses que es farien, aquelles que es puguen fer. Les que no es puguen fer, una o altra s'haurà de quedar. I per tant, el que no farem nosaltres serà és procurar fer la bola més grossa, perquè nosaltres creiem que una bona gestió dins del pressupost és aportar recursos. Què vol dir? Si tu has de fer una inversió, que no agafes com ara, pràcticament tot el que s'ha fet s'està devent. Doncs bé, bueno, hem d'aportar algun recurs, ja està bé que o sigui, t'endeutes en un 25 o 30%, però tu, del pressupost ordinari, bé has d'agafar i has de deixar algo per poder amortitzar, perquè sempre ho deveu, tu dius sí, que es deu, però veurem els pròxims que entren, a veure si volen fer alguna cosa, una emergència, com ho podran fer. Anem a conèixer les propostes de Més Ulldecona, Josep Rodríguez. Molt bé, de la forma més ràpida possible. Sí que és cert que la situació ens obliga a tindre una responsabilitat molt gran en quant a la gestió de recursos, tant a nivell econòmic com a nivell de personal, de recursos humans, i no ens ha fet temor tampoc fer les modificacions necessàries a l'estructura i a l'organigrama de l'Ajuntament per adaptar-lo a les noves necessitats, perquè malgrat tot Ulldecona creix i també la casa de l'Ajuntament, la casa de la Vila, també s'ha d'adaptar a aquesta nova situació. Dedicació i comunicació com a base d'un govern, jo crec que això és una cosa que estarem tots d'acord. La posada en funcionament en quant a dinamització econòmica de l'Oficina de Desenvolupament Local, ho he repetit diverses vegades, no significa augmentar de personal la plantilla actual, sinó que la mateixa reestructuració que parlava al primer punt, un servei que pugui donar resposta i que sigui un canal de comunicació directe en els diversos agents econòmics d'Ulldecona i especialment doncs, en els emprenedors, de qual hem d'apostar fort, i també en el comerç i també d'alguna manera en la pagesia, donat que l'agricultura també ha sigut motor econòmic durant molt de temps a la nostra població. A part, sí que és cert que s'ha nombrat que donar-li eficàcia d'alguna manera a la borsa de treball, donat que és un problema greu ara el tema de l'ocupació, i que per tant jo crec que millorant el sistema d'avisos perquè tothom tingui la informació al moment ràpida i que tothom pugui tindre les mateixes oportunitats és molt important. S'ha parlat del comerç, sí que és cert que hi ha unes amenaces en aquest cas, que tots les coneixem, però sí que és veritat que també el comerç d'Ulldecona té uns atributs i té uns punts forts dels quals n'hem de saber exprimir la proximitat, la qualitat, la fidelitat i una cosa que normalment no se parla, que és el servei postvenda, del qual jo crec i estic convençut que el comerç d'Ulldecona ho pot gestionar de forma perfecta. El desplegament del projecte Ulldecona segle XIX, conegut com el tema de la llei de barris, n'hem parlat molt, jo crec que fa falta un repàs de com funciona tot, de la flexibilitat que això aporta, de totes les coses que ens pot aportar la recepció d'aquesta subvenció, i repeteixo, a un plaç llarg. Començarem amb la senyalització, però estem parlant de la biblioteca, estem parlant de l'arxiu municipal, estem parlant una mica de dignificar aquest entorn, que a part també favorirà doncs, la dinàmica també del comerç i de la mobilitat. Si parlem de mobilitat i de civisme, és veritat, hi ha un problema greu en el tema de la higiene dels carrers, aquestes coses s'han de tractar en eficàcia i en contundència, jo crec, perquè realment afecten al dia a dia de les persones. S'ha de suprimir les barreres arquitectòniques, no tan sols per a aquella gent de mobilitat reduïda, sinó per al trànsit de vianants i de persones que, i d'homes i dones que puguin portar els seus crios en els cotxets. Garantir els serveis públics en atenció a les persones, per tal de que les famílies no siguin una càrrega grossa lo tindre accés a aquests serveis i més ara en la situació que estem. Un pla d'usos integral en quant a infraestructures i en quant a edificis a nivell cultural i a nivell esportiu, projectar el patrimoni cultural i històric per millorar aquest turisme del qual també n'han parlat i mirar de buscar les aliances corresponents en les universitats per tal de consolidar-lo i projectar-lo. Tota la policia local de l'estructura necessària perquè poguéssim tindre verdaderament una oficina d'atenció ciutadana per poder recollir les denúncies i evitar els desplaçaments a la comissaria d'Amposta, dotar
és cert que s'està fent, però acabar de garantir-ho, el tema dels serveis bàsics als barris i la creació del Consell de Barris, el qual aquí també s'ha sentit nombrar i agrair. Bueno, la veritat és que estic content que s'hagin sumat a la proposta. I en el tema de, i per acabar, el tema de joventut, pues bueno, continuar en totes aquelles inquietuds que tenen en quant a formació, en quant a món laboral, i també elaborar una enquesta per tal de definir quin és el model de festes que tantes vegades n'han parlat aquí a Ulldecona. No coneixen les propostes del Partit Popular. Sí, en primer lloc vull dir que el grup del Partit Popular tenim els peus en terra. Hem fet una gran renovació a la Junta implicant a gent jove, i la gent gran la tenim darrere i respaldant-nos, això és important. I quan dic que tenim els peus en terra, què vull dir? És necessari confeccionar uns pressupostos austers i fiables, reduint inversions no productives i de personal. Avui el 40, més del 40% del pressupost de l'Ajuntament se va en personal de l'Ajuntament, només dic això. Creiem, ens comprometem a no pujar els impostos, inclús a revisar i rebaixar l'impost de les escombreries. Volem transparència i claretat en l'empresa privada, creiem que és útil, creiem que és bona segons per a quines coses. N'hi ha altres que automàticament deixaran d'existir, perquè el que ens costa als ciutadans algo que no ens aporta res, crec que l'Ajuntament no té que perdre el temps. L'atenció al ciutadà, per a nosaltres el més important són les persones, és que la persona que tingui un problema que ens pugui trobar els polítics, sigui l'hora, quan sigui, i si un no pot estar, que delegui en un altre, però el servei a les persones, l'atenció a les persones, per a nosaltres és un punt clau i dels més importants en aquesta legislatura. Si tenim responsabilitats de govern, ho cuidarem molt, però molt. Coses n'hi ha moltes a fer. Se pot millorar a la policia local, se pot optimitzar la gestió de la plantilla, se pot fer una policia de més proximitat, se pot coordinar millor, se pot fer, ho hem comentat abans, començarem a treballar, que ara està totalment paralitzat fa un any, l'Avinguda Salomón, que també l'he comentat abans. Ulldecona té un potencial importantíssim cultural, turístic. És important, s'ha avançat molt, és important continuar treballant en aquesta mateixa línia. A les entitats, ho he dit abans també, creiem que s'ha de tractar per la feina que fan i no orientativament. En això diem que ens comprometem a fer un conveni en totes les entitats, i sobre el pressupost que presenten se repartiran les subvencions. Creiem que és el just i per això ho fiquem. Creiem que en la borsa de treball s'ha de millorar també la informació, però no la borsa de treball només, en pràcticament tot el que es fa a l'Ajuntament. Avui tenim una eina que és la d'internet, i si entres a la pàgina web de l'Ajuntament d'Ulldecona sí que funciona, però creiem que està desfasada i que se pot millorar molt. També treballarem en això, arreglar-se els carrers, tot el que hi ha previst a la llei de barris. N'hi ha algunes coses que creiem que es tenen que matisar, que es tenen que revisar i possiblement rectificar, però bueno, ho tirarem endavant, per supost, indiscutiblement. Com? I una més, ja. I una més. Pues la formació als joves que estan a l'atur, i als nous emprenedors, ajudar-los perquè creen empreses, treball i puguin tirar endavant. Jo sento per retallar, però és que sí, vull escoltar les propostes de tots. Va, que t'ajudo, Sant Andreu, va. Ara cop. A veure, jo no repetiré moltes de les coses que s'han dit aquí, de propostes i tal, perquè probablement estaríem d'acord, i d'això me'n felicito per dir-ho així, perquè és més fàcil si hi ha consens en determinats temes, i n'he sentit moltes per part de tant de la, dels companys que estan al govern com dels companys que estan a l'oposició. En aquest sentit, no tornaré a repetir moltes de les coses que s'han dit. En segon lloc, dir que, a veure, si diem que tenim una situació delicada econòmicament parlant i parlem de fer moltes coses, s'ha de pensar com se fem. I això, en aquest cas, Celes ho ha matisat una mica, perquè, clar, no podem parlar de farem, i per un altre cantó estem dient que no tenim diners i que és un desastre, no? Per tant, això s'ha de tindre en compte a l'hora de fer propostes, ho recordo, perquè val la pena tindre-ho en compte. En segon lloc, jo crec que ara hi ha un element diferencial que no havia existit en anteriors eleccions i que probablement no el tenim en compte o no l'acabem de tindre en compte, perquè ens costa canviar de xip. Estem en una situació excepcional.
una situació excepcional a nivell mundial que probablement hauríem de pensar qui l'ha provocada, per què l'ha provocada i com en sortirem. En aquest sentit, la nostra candidatura, a part de fer propostes i de mirar el dia a dia de l'Ajuntament, que ja estem d'acord en fer-ho i en fi, i tirar endavant tot allò que consideréssim oportú, que ja es feia o que sigui nou, nosaltres volem incidir molt en fer reflexionar, en fer pensar a tothom, no només nosaltres, a tothom, perquè m'ho hem de sortir entre tots, en aquesta situació. I què podem fer per a minimitzar-la a Ulldecona? I en aquest sentit tenim algunes propostes que ara explicaré, però abans m'agradaria ficar un exemple. Josep Rodrigo i altres companys de taula han estat parlant, per exemple, de propostes pel comerç, no? O podríem parlar de propostes per a l'agricultura. A veure, el model que tenim actualment, i deixeu-me-ho dir clar, capitalista, neoliberal, com cada un li vulgui dir, promou unes grans superfícies que en tenim per tots els costats, que són qui realment perjudica el comerç, per tota una sèrie d'estratègies comercials, màrquetings i tal. Per tant, els comerciants, la primera cosa negativa que tenen és això, no? Fruit d'un model. Però és que aquest mateix model, d'aquestes grans superfícies, exercís un monopoli sobre els productes del camp i els fa servir de recanvi, concretament, per exemple, podríem parlar de l'oli, exercís un monopoli sobre els productes de camp que asfixia i no deixa viure els pagesos. Entre 4 o 5 grans marques controlen, se calcula que controlen el 60 o el 70% de la distribució de productes alimentaris, en el que això representa pels pagesos i en el que això representa pels consumidors. ¿Vale? Per tant, ho fico només com a exemple. Nosaltres, la gran, per dir-ho així, o la proposta principal que fem és estudiar entre tots un model d'economia local, un model nou, que ja dic que ha de ser entre tots, que minimitza molts d'aquests aspectes i que en aquest cas, en aquests concrets que he dit, tinguéssim al consumidor, que som tots, com a aliat, que siguéssim conscients que comprar Ulldecona i consumir productes d'Ulldecona que prèviament ha fet gent d'Ulldecona dona feina, saps qui ho ha fet i hi ha unes garanties de qualitat i incideix en tota una sèrie d'efectes beneficiosos. Per tant, nosaltres lluitarem molt en això i això, que pot ser una proposta novedosa del nostre grup en aquest cas, el que ens agradaria és que ho poguéssim parlar entre tots i discutir-ho, perquè a més això es pot fer estant a l'Ajuntament o estant fora. Així acabem i ara demanem una frase final, una frase que reflexa d'alguna manera, en segons, molt breu, l'essència del programa que porteu. Comencem pel... No, comencem en aquest cas pel final, acabarem en la més votada. Ara no la tenies preparat. Una frase molt breu, de final, de conclusió. A veure, jo diria en aquest cas que la nostra candidatura... condensa dos aspectes. La innovació de tota una sèrie de propostes que crec que no farà ningú més, la capacitat transgressora que crec que s'ha de tindre davant de la situació actual, no tan sols limitar-nos a gestionar sinó que transformar, i l'altre gran aspecte és que, bueno, gran aspecte, l'altre aspecte positiu, per dir-ho així, és que en este cas jo, i perdoneu que parlo de mi, doncs, per sort o per desgràcia fa anys que estic, tinc una certa experiència i coneixement a nivell d'Ajuntament i que penso que combinant la capacitat transgressora en la formació, informació i coneixement, que en aquest cas tinc dels mecanismes municipals, crec que pot anar molt bé. Però també m'agradaria dir, i acabo ràpidament, que nosaltres més que vèncer, volem convèncer, i en aquest sentit deixem a tots els grups la possibilitat de que entre tots ho poguéssim fer. Isabel Salas, Partit Popular. Sí, nosaltres, el grup del Partit Popular, estem preparats per a governar amb responsabilitat. Tenim molt clar que gestionem els diners de tots i ho farem amb claretat i transparència. Ens presentem amb il·lusió, en un equip nou i renovat, i volem treballar per millorar el nostre municipi i fer més fàcil la vida a les persones, perquè per a nosaltres el més important són els ciutadans. Tenim l'experiència del govern i també tenim, doncs, l'empenta i l'esforç de tota la gent que està seguint el projecte de Més Ulldecona, i per tant és la legislatura de les idees, serà la legislatura d'exprimir al màxim els recursos tant a nivell econòmic com a nivell de recursos humans, i per tant hem de basar la nostra acció de govern en dedicació i esforç.
Celestia Herbàs, un econòmic grup independent. Bueno, nosaltres, a pesar de que hi ha una declaració de bones intencions, igual que Josep Lluís i tot això, llavors què hem de fer? Nosaltres, ull de cona, hem de canviar el sistema, farem el que podrem. Estàs d'acord amb el sistema, com funciona? No, no. Ah. Però no sé si nosaltres podem fer molta cosa. Fer. I també m'afegixo a la declaració bona d'intencions que feia, o sigui, tant de bo sigués el que ha proposat Núria Balaguer, que tot sigués d'això, però l'espècie humana és molt diferent i això dubto que això pugui funcionar. Per tant, és així, cada un té un seu caràcter i suposo que tots ho fem amb bona voluntat. Nosaltres l'únic que voldríem és que se fes una bona gestió i en un petit frase dir, volem que el pròxim ajuntament, si és que nosaltres tenim responsabilitat de govern, lo deixessin millor que l'han trobat. Què vol dir això? Millor serveis i millor endeutament. Llavors se voldrà dir, se podrà estar d'acord o no es podrà estar d'acord en el que s'ha fet, però que per lo menos els que vinguin d'aquí troben una situació millor de la que en aquest moment està actualment. Núria Balaguer, Convergència i Unió. Bueno, bé, les 7 dones i els 9 homes que formem aquesta candidatura som gent al servei de la gent, gent que s'ocupa de la gent i som gent com l'altra gent. Per què estem en aquest projecte i ens hem posat al capdavant? Per què? Perquè ens estimem la nostra terra i el nostre país, perquè ens estimem Ulldecona i els barris, perquè ens estimem la nostra gent, les nostres costums, les nostres arrels. Per què? Perquè volem un poble més segur, un poble on tothom hi vulgui treballar i on tothom hi pugui treballar. I ja està. I Núria Ventura, de candidata del Partit Socialista. Sí, tant les persones que m'acompanyen en la candidatura com jo mateixa ens presentem en aquestes eleccions convençuts que som la millor opció per governar Ulldecona, per tirar endavant el nostre poble tant en el dia a dia com en projectes a llarg recorregut. Ens presentem en la il·lusió de continuar construint un poble millor, un poble on tots puguem viure i treballar en millors condicions, un poble més bonic, un poble més acollidor i en més serveis, i ho fem en rigor i serietat, que és la nostra marca i és la nostra manera de ser. I a més ho fem perquè estimem Ulldecona, i aprofito que és el nostre lema de campanya, i per tant recordar-lo, i ho fem en passió per, com dia, construir un poble millor. Després d'haver sentit cada un dels candidats, els balanç, les propostes, esta frase resum, acabem ja este debat amb tots els candidats a l'alcaldia Ulldecona. El dia 22 de maig seran els ciutadans els que decidiran, després d'haver escoltat i després d'encara molta altra actualitat que hem de seguir fins al 22 de maig. Molta sort als 6. De moment, les xifres revelen que des del 2003 els percentatges de participació de vots han sigut molt similars, des de 2003 fins ara. Veurem si la situació actual fa variar les coses o no. Ho anirem seguint, estarem en contacte. Moltes gràcies als 6 i molta sort. Bona tarda. Moltes gràcies.